Estic meravellat, xec! Quines senyores instal·lacions! Uns estudis magnífics! Sí, sí, guapos, guapos! Com pot ser la nostra ciutat! Jo sóc, ja ho sabeu, el de la Tarragona guapa! Hòstia, xec! Encara tinc el vídeo del míting! Tothom flipant amb el meu Tomasso! Guaita! Ai, ai, ai! Oi, oi, oi! Tarragona, Tarragona guapa! Tinc una convergència, el retorn d'en Jordi Cendra. No vull prometre, vull complir-te. Vull omplir-me la meva descens. Iguales no és futur, rico vas perdre el temps. Oi, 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 ai, ai, ai. Oi, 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 per una Tarragona guapa. Veus, Catalunya no serà independent, però Tarragona pot ser guapa. Hosti, tu! És que quan vaig venir aquí al debat electoral en aquest local estaven en precari. En precari com el nostre ajuntament. I l'alcalde no menteix, Ho he comprovat jo mateix. I déu-n'hi-do. Jo ja no sé com fer per guanyar-me el Vinyuales. No paro de tirar-li la canya. Li vaig posar bona nota dels 100 dies del mandat. Ostres, tu! Només em queda menjar-li la cigala. No ho faré, hòstia. No fotem. Tot té un límit. Si em vol de soci de govern, m'hi trobarà. Jo estaria encantadíssim de compartir carteres. Fins i tot el dia de Nadal estava al govern i presidia mercats. Jo no puc ser menys. I al Vinyuales ja li he perdonat que em robés la Montserrat com a número 2. Tot i que amb l'Elvira estic encantat, tots són flors i violes. Hosti tu, quina vitalitat que té. Jo crec que fuma algo. Hauria d'esbrinar el què. En tot cas, no puc deixar que el sedueixi Collado al Vinyuales. Pacta PSC junts i que mirin a un altre costat els comuns. Oi, oi, oi... Ai, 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 aquest serà un gran pacte. Tarragona necessita un govern estable, I com Esquerra no volen saber res, doncs jo al limbo. Vinyuales, no pot ser. I en despesa hem de reduir les factures de l'Ajuntament, apostar per energies renovables. Que a la Casa Gran tothom enxufa els mòbils, els tablets, els consoladors, els ordinadors. Calen col·laboracions público-privades. Rubén ha d'agafar la maleteta i anar a buscar-los. Cony, que tenim un ajuntament que cau a trossos, encara ofegats i mitja fosques a la sala d'actes a falta de plenari. Si l'ajuntament patim aquestes mancances, no cal dir les del ciutadà. A sobre, a cada cantonada, xec, Jordi, xec, fem això, fem l'altre, arregleu això. Home, sense governar no puc fer, no puc ajudar. Ah, i si pactar o no pactar, ninguna militància m'ha de dir el que ha de fer, Sóc prou grandet, ni Barcelona, ni Madrid, ni ningú més que els tres regidors que estem al consistori. Home, xec, no fotem! Per una Tarragona guapa...